Hola, Pep, què tal? Molt bé, molt bé. Veig que aquí tens alguna cosa elèctrica. Què farem avui, Pep? Aquí farem un experiment on necessitarem electricitat. Molt bé. Aquesta electricitat el que ens farà és poder preparar plata, el metall plata, a partir d'una sal d'aquest metall, a partir d'un nitrat de plata que tenim a dins d'aquest vas de precipitats. Molt bé. La utilització de l'electricitat ha estat molt important en la química, perquè permetia separar compostos que fins aleshores no es podien separar. Havien de fer servir carbó per reduir els òxids als elements. I, és clar, el carbó no pot reduir molta quantitat d'òxids. I en aquest cas tu faràs servir un nitrat, no? Jo faré servir un nitrat de plata. Molt bé, i faràs servir electricitat per passar aquesta plata que està en estat catiònic a plata metàl·lica. Això mateix, reduirem aquesta plata i veurem com es foren uns cristalls preciosos i magnífics de plata. Molt bé, doncs tinc moltes ganes de veure, Pep. Ens hi posem? Som-hi! Vinga. Aquí tenim aquest parell d'elèctrodes que estan connectats, ara els connectarem a la xarxa elèctrica. Un cop tinguem la dissolució a dins d'aquest recipient de vidre. Pep, si pots connectar el transformador. Molt bé, doncs Pep, ara ja tenim un elèctrode submergit a la dissolució. Molt bé. I ara només cal submergir l'altre. Veiem que estem a punt de tocar, aquí el tenim. Caram, Pep, quina cosa més maca. És fantàstic. Ostres, aquest creixement és preciós. Mira, a més com brilla. Però és que les formes me recorden aquestes formes d'aquí, que trobem en moltes roques. Això d'aquí se'n diuen dendrites de pirolusita. La pirolusita és un mineral que està format per manganès i òxids, hidròxids, etc. Creix quan troba una esquerda i es van dipositant aquest compost en les petites escletxes i forma aquest tipus de creixement que s'assembla tant al que hem aconseguit nosaltres avui. Avui podem proposar als nostres amics, si volen, abans d'acomiadar-nos, que mirin a veure a la vora casa seva o un dia que vagin d'excursió a veure si troben aquest tipus de creixement en les roques. Aquest tipus de creixement que, com deies tu, Pep, semblava una falguera però que en realitat és un mineral. Per tant, amics nostres, fins la propera vegada i a veure si és veritat i sou capaços de trobar alguna dendrita de pirolusita. Fins la propera. Fins la propera, amics. Bé,